bon dia i ens diem coses molt boniques. El que més m'agrada del col·le és fer jocs matemàtics. Escrivim molt. A l'escola cantem i parlem molts idiomes. Parlem en català, en anglès i en castellà. I el llop, ben tip, va dir, encara tinc més gana. Estoy moviment, saltem, correm i fem jocs. Tinem i dormim amb les monitores. M'agrada molt pintar amb els meus amics. Cada dia toca un racó diferent. M'encanta el taller de robòtics i d'atelier. Els papas venen a fer coses al col·le per ensenyar-los als nens. M'agrada que m'ensenyin tantes coses. M'agrada com quan les mestres me fan pessigolles. En els projectes descobrim moltes coses. Toquem i experimentem amb molt material.